Freqüència verda. I al programa d'avui d'Econotícies, concretament aquesta secció dins de Freqüència Verda, volem parlar de bioconstrucció. Per això parlarem de la recent creació d'un grup d'empreses aquí al nostre territori que es diu Ecollar Visions. I una d'aquestes empreses que forma part d'Ecollar Visions és concretament l'empresa Cresol. I aquí tenim dos dels membres de l'empresa Cresol, tal com abans havia presentat la Vicky, l'Enric Sebastià Arroyo. Hola, què tal? Molt bon dia de nou. Hola, bon dia. I també el Jaume Castellà i Carlos. Bon dia. Hola, bon dia. Vicky, avui parlem de bioconstrucció i d'aquesta iniciativa prou interessant al nostre territori, com és Ecollar Visions, no? Sí, de moment començaríem, si us sembla, parlant d'això, d'estos conceptes, perquè són molt nous, que s'entén per bioconstrucció, i després ja ens centrarem una miqueta a l'activitat que fan aquests convidats que tenim avui aquí, perquè la paraula aquesta de bioconstrucció, doncs bueno, s'entén, no? Construcció de vida, vida i construcció, com ho entenem, això, Jaume? Sí, trobo que ho has definit molt bé. Bueno, una mica la bioconstrucció, en el fons, és tornar a fer el que feien els nostres avantpassats, i fer-ho, tornar a recuperar això, perquè actualment s'està fent en materials tòxics i sintètics, no? I és una mica abans els avantpassats vivien en pedra, fusta, tot material d'aquí del territori, no? I ara seria una mica tornar tot això. El que passa és que amb un avantatge molt important, que ara tenim una tecnologia molt més desenvolupada, no? I podem arribar molt més lluny, no? Això una miqueta me recorda, perquè a vegades ho comentem en el tema residus, que les cases d'abans, quan passen 100 anys, la Terra, el planeta, és capaç de reciclar-les, no? Perquè precisament els materials són això, no? El que estàs dient, terra, tal. En canvi, una nau d'estes que estem construint ara, això aquí es quedarà, suposant que hi hagi un abandonament d'aquesta nau, se quedarà aquí, perquè PVC, plàstics, acer, vull dir, això, la Terra, com a planeta, és incapaç de tancar el cicle o sigui que és molt interessant, no? És possible construir ara modern i construir en materials d'estos, a l'antiga, per entendre-nos per un modern. I tant, i a més arribem més lluny i tot, no? Perquè el que comentes tu, el fet de que després una casa és totalment reciclable, més que reciclable, reutilitzable, no? Perquè tots els materials es poden reutilitzar, però a més aquí ara s'introdueixen materials reciclats, és a dir, per exemple, un aïllament que estem fent servir és cel·lulosa natural, que és paper de diari reciclat, que té unes propietats molt més bones que el poliuretano, no? I a més, a sobre encara estem utilitzant residus, no? Per dir-ho d'alguna manera. Perquè les cases on vivim habitualment la gent des de construccions de fa 50, 60 anys, totes les que estem ara, ara sembla ser que se sap que hi ha molts de productes que de fet, si no tòxics, per almenys poc recomanables sí que són, no? Sí, no, de fet, bastant tòxics. N'hi ha que són radioactius, n'hi ha que emanen, diguem-li, formaldehits i formols i productes, sobretot el més modernet, no? Mobles d'estos tan melamínics, o sigui, pintures, plàstics, acabats. pintures, clar, els acabats, roba, de fet la roba també, no? Vull dir, la roba de casa, diguem-li, que és sintètica, llavors les fibres... Derivats del petroli. Sí, les fibres són sintètiques, les respirem, abans tot eren cotons, llips, era tot d'alguna manera. Nosaltres volem tornar a això, el concepte és així de radical, la pràctica serà el que també el nostre client o la persona, l'usuari d'això, valora i sospesa la seva balança de dir, doncs bueno, hi haurà coses que seré més curós i ho vull molt, molt natural, diguem-li, hi haurà coses que diré, doncs bueno, aquí no som tant, no? O sigui, estem parlant de vivendes ecològiques, i és possible de construir-les, és assequible a la butxaca o se dispararan molt els preus o com serà això, una vivenda del tot ecològica? Perquè ara, no sé, em venen al cap coses, no? Que coses com a cases rurals, llocs especials, que la casa ecològica de no sé què, llocs que quasi es van a veure com una mostra d'algo estrany, no? D'un prototip. Això es pot realitzar en cadena? És possible construir des d'esta vessant ecològica? Cada vegada més? S'està anant en això? Sí, això de que sigui més car és un mite, no? En el sentit de que, bueno,
Si tu, això es pot comparar, per exemple, amb una verdura, no? Una verdura ecològica és una verdura que darrere hi ha moltes coses, no? És molt més saludable, no hi ha tot el tema de la toxicitat, totes aquestes coses, i tu tens un producte que quan el menges el pots disfrutar molt més, no? Clar, si tu vas a comprar una verdura a segons quins puestos i produïda segons de quina manera, sempre serà molt més barata que una verdura produïda d'una manera molt més curosa i amb tot un valor afegit darrere, no? Amb les cases passa el mateix. La diferència és que després el consum d'aquesta casa no té res a veure, és a dir, els conceptes que fa servir la bioconstrucció són, per exemple, temes de bioclimatisme, no? Les cases estan encarades de tal manera que aprofita molt més el sol, les típiques parres que tenim aquí a Terres de l'Ebre de tota la vida és un tema superinteressant, s'estan perdent, tot això s'ha de recuperar, vull dir que la inversió inicial estem parlant que si és des de zero pràcticament pot tenir el mateix cost i en canvi a la llarga el cost no té ni punt de comparació. Però me ve el cap ara perquè em dius que estiguen encarades, sí, això és fantàstic, però han de ser cases unipersonals, per entendre-nos o no, perquè un bloc de vivendes a una ciutat, això com se pot solucionar? També és possible? Quan te marca un carrer, quan te marca un traçat, és possible també aquesta orientació? Sí. Bueno, a veure, no és possible si tu tens una façana i només ne tens una i està nord, doncs bueno, la bioconstrucció el que farà, o el bioclimatisme el que farà és en aquesta façana aïllar-la molt, trobar la llum per un altre cantó, vull dir, hi ha solucions. De fet, el plantejament radical que nosaltres sempre fem és ecourbanisme i, clar, si l'urbanisme és agafar un regle i començar a fer quadrícules al camp, això és molt fàcil, això no, vull dir, nosaltres partim de la idea de que l'urbanisme ha de tindre en compte això. De fet, fa mils d'anys hi ha urbanitzacions azteques, maies, que tenien, de fet, els romans, els grecs, això... Només cal que anéssim a Paüls. Ho teníem, o no. Home, Paüls a mi sempre m'ha fet molta gràcia. I després no cal anar tan a lluny. Les glaonades, i tots tenen el seu trosset de sol, a tothom li arriba el sol. Anem a lluny per dir que els referents són molt llunyans, però que després ens trobem, no hi ha cap poble mal orientat, mal posat, ni els barris antics de les ciutats, tots, vull dir, estan fets. Els inicis són bons, després ja la metròpoli, quan ja se fa gran, vés a saber el que passa. Llavors, expliqueu-nos una miqueta què s'ha de tindre en compte bàsicament perquè es pugui considerar una construcció bioconstrucció. O sigui, què hem de tindre? Quins són els elements bàsics per a dir aquesta construcció se pot considerar dintre d'aquesta línia? Primer que res, tenir en compte l'emplaçament. L'emplaçament inicialment hem de tindre hem de ser molt conscients d'on l'emplacem. Si és un lloc ja que és aquest emplaçament, el primer que nosaltres faríem seria una prospecció geobiològica, miraríem els camps magnètics terrestres, miraríem si hi ha falles, si hi ha corrents d'aigua, hi ha falles geològiques, i també miraríem si a la vora hi ha línies d'alta tensió o hi ha transformadors, o sigui, també totes les radiacions artificials. A partir d'aquí... Això ens perjudica, no? Això ens perjudica. Als humans? Sí. De fet, en qüestió d'uns 30 anys hi ha, no sé si un billó, ha augmentat un billó la densitat electromagnètica. Ara, ara tothom porta mòbils per les butxaques, wifi, flyspeed, bluetooth... A veure, ho dic així perquè, clar, hi ha tanta història i tot això ens està taladrant el cervell perquè, a més, funciona a nivell de microones i nosaltres funcionem vull dir, les nostres vibracions internes, diguem-li, medides científicament, funcionem a la mateixa freqüència, diguem-li. Tot això són interferències que, a veure, que sobretot afecten a les zones de dormir. S'ha de tindre molt en compte això, no passa res que hi hagi una falla ni que hi hagi una línia d'aigua a casa teva, si no és que estigues dormint damunt d'això, no? Vull dir, això també. Una vegada tenim això, diguem-li, controlat, el tema de l'emplaçament, tenim en compte l'arquitectura del lloc i tot això, llavors es triar materials no hi ha problema, o sigui, arquitectònicament
i podem fer cases de 5 pisos en fusta, en palla, en pedres, en el que volguéssim, vull dir, aquí no hi ha problema. I a partir d'aquí toquem molt també el tema de bioclimatisme, que això vol dir eficiència energètica a nivell de que la casa gasti el mínim d'energia. Perquè està molt ben aïllada. Està molt ben aïllada, està molt ben orientada, està molt ben pensada a nivell de sombres, d'entrades de sol, vull dir que això ja és una cosa que és gratis perquè és de disseny i és passiu, diguem-li, i això no costa mantindre moltes vegades, manteniment zero. I a partir d'aquí és diguem-li, el feedback en el client, encertar les preferències. Nosaltres tenim, hi ha un arquitecte. De fet, perdona, l'arquitecte que tenim l'altre dia vaig anar a veure la casa que s'està fent al Dover, ell és del Dover, i el seu pare li deia, no et compris aquest solar que no val res, i ell li deia, els solars no són el que valen són no hi ha mals o bons solars, hi ha bons o mals projectes, no? I realment s'ha fet una casa... N'està traient partit. Sí. Sí, és una mica, a veure, revaloritzar el que es té a nivell de tenir el mínim impacte, anar-nos integrant, diguem-li, clar, això és difícil a nivell de que també hem de trobar les persones que això ho vulguen. És molt difícil vendre el paraís, vull dir, nosaltres aquí diràs que estéssim venent una cosa i realment... No, però jo penso que el que costa comentar tants temes, sobretot dels que nosaltres parlem i estem relacionats, que costa trencar en les costums, en el que fa anys que estem fent, que sembla que no hi ha altra manera de fer-ho i simplement cal mirar atrás 60 anys, que són res en una perspectiva inclús de vida, i d'història no en parléssim, i per tant és mirar com se feia abans, perquè ara ens hem acostumat a fer les coses d'una manera, com el que diem quan la despesa del transport, del cotxe, del tothom, de vinga, i gasolina, doncs potser es pot viure en menys, no? Aquesta idea de canviar una mica. És el que esteu apostant, el que passa que és un repte, no? És que és un repte personal també, vull dir que tothom estem aquí i és una mica que el repte este personal, saber-lo transmetre, saber-lo, diguem-li, apegar a la de més gent, no? Que tingui este coquet de dir és que ho volem fer i ho sabem fer ben fet, no? Bueno, doncs ja que arribem a aquest punt, parleu-nos d'estos reptes, d'esta visió conjunta, d'este ecollar que heu muntat no fa gaire. Parleu d'habitatge saludable i eficient, no? Ja esteu parlant de canviar el model energètic, de fer una sèrie d'habitatges saludables, confortables i eficients, tenint en compte una sèrie de punts, i llijo una mica el que m'heu passat: estalvi energètic, eficiència energètica, promocionar els recursos locals, això és el que diem nosaltres sempre també a nivell de la petjada ecològica, no? De gastar menys, de menjar el que tenim a la vora, de no importar de puestos llunyans, minimitzar la contaminació i l'impacte ambiental, harmonitzar i millorar els espais habitables i contribuir al canvi de model que cal assolir per un món més sostenible. M'encanta tota la filosofia. Ara diguem-nos com ho porteu a la pràctica. Bueno, mira, ens hem ajuntat a Cresol, som una enginyeria que ja fa 3 anys que estem aquí a Terres de l'Ebre i estem en temes d'eficiència energètica i energies renovables. Bueno, fem auditories energètiques, l'Ajuntament de Tortosa l'any passat vam fer tota l'auditoria de l'enllumenat públic i bueno, ens anem movent en aquest àmbit i arrel d'això i del que deia el meu company Enric, pues que personalment tot això ho vas aplicant a casa, la gent més coneguda i tal ens deia, jo a casa què puc fer, jo no sé què, i una mica ens trobàvem en què nosaltres no entràvem, no? Una mica a l'espai domèstic, però sí que comences a col·laborar amb gent que també va una mica en la mateixa línia, per exemple l'arquitecte, que ens hem conegut a través de l'agricultura ecològica i en canvi ara estem treballant en temes d'urbanisme, no? I una mica tots els contactes que anàvem tenint i que anàvem fent, doncs els hem volgut plasmar en una idea, buscar-li un nom, i com que tots una mica pel nostre compte ja ens hem anat formant en aquesta línia i tot, doncs ara ens hem assentat, no? I són diverses empreses. Estem Cresol, després està Miquel Àngel Angelats, que és del Dover, que ell fa arquitectura i ecourbanisme. Després hi ha una empresa constructora que és de Santa Bàrbara, que es diu Montserrat Toi Sánchez.
Després està Casa Ecològica, que ells ens porten avantatge en aquest tema de molts anys perquè estan al Canà i ells són els que posen aquest tipus d'aïllament que he explicat abans i pintures naturals. Ells són distribuïdors de materials. Pintures naturals, què són? Estem parlant de pintures que no tenen... no tenen aigua rases i coses d'estes? Estan fetes a l'aigua i els colorants i tot això són naturals? Són minerals o de plantes. Com abans? Sí, mon sogre és pintor i quan li vaig parlar de tot això em va dir sí, això és el que fèiem servir abans. Vull dir, i a ell no li va estranyar gens, mon sogre és gran i clar, és que realment sempre tornem allà mateix, no? És tornar a fer el que es feia abans. I bueno, amb la diferència que ara el producte està molt més acabat, té tota una tecnologia darrere que abans no hi era. La tècnica ha millorat. Després tenim una empresa instal·ladora que és Renova Instal·lacions, que també és de Roquetes. Víctor Budan és un noi que fa unes estructures de fusta, bueno, jo estic enamorat, d'Ulldecona. Després també està Miquel Àngel Gil, que és el fuster que ens fa les finestres i les portes, que també és un altre tema que és xulíssim. Jo a casa tinc la sort de poder tenir aquestes finestres. I després tenim un subministrador de biomassa, que és de la Galera, que és una empresa que es diu Aritbach, que també estan apostant per a poder distribuir... Això com a combustible de calderes... Sí, de fet, nosaltres el que estem buscant i ja ho hem trobat són unes estufes calderes que funcionen amb pinyol d'oliva i amb closca d'avellana, no? A part del pellet... Territori. Sí, una mica, i juntament amb ells, és buscar a veure quins canals fem servir per a poder subministrar, evidentment, tot que sigui d'aquí, no?, del territori. Una mica el que ofertem és tot això i ara el que estem és tancant de poder ofertar el producte claus en mà, que es diu en aquest món. Una mica d'una persona que vol que li facis tot integralment o, si ell coneix algú, té un amic que és paleta o un tiet que és instal·lador, nosaltres entrem fins on el client una mica... Arribeu a un acord, no? Perquè, per exemple, el perfil del vostre client, qui seria? Una persona que vol fer-se una casa nova, una persona que ja disposa d'una casa, una persona que viu a un pis? Qui pot ser el client potencial vostre? Los tres casos poden ser, sí. Sí, a veure, si viu en un pis, nosaltres a nivell, la nostra empresa Cresol li pot fer una auditoria domèstica, diguem-li, bastant assequible i que l'orientaríem per cap on ha d'anar per a disminuir almenys energèticament i també li podríem fer, li podem fer la prospecció geobiològica, el podem orientar per a que es faci el seu pis més saludable i més eficient. Si és una persona que vol fer una reforma també, de fet estem fent reformes, estem reformant un mas, estem fent coses i és perfectament adaptable al producte i si és de cap i de nou, millor. És a dir, que la idea original de la persona que seria el perfil client vostre és que vol utilitzar aquestes bioconstruccions, vol ahorrar, per exemple, energia, ja sigui en calefacció, en consum elèctric, vol dormir millor per la nit perquè no sap què li passa que no pot dormir, tot això pot entrar? Sí, de fet són les dues línies, no? La salut i l'eficiència, no? Una mica, de fet són les dues vies que fa servir la bioconstrucció, es complementen entre elles i està clar que arribem una mica fins al client, si el client vol una caldera de biomassa perquè diu, hosti, és que jo tinc una de gasoil i me gasta molt, si només necessita una caldera de biomassa li posem, no? Però una mica nosaltres venem el valor afegit de dir-li, abans de posar-se la caldera de biomassa mirem una mica integralment l'habitatge perquè potser canviant les finestres o aïllant bé la façana nord, doncs potser la caldera que s'ha d'instal·lar és la meitat de la potència i no cal que gasti al final i una mica fer-li un full de ruta del que podria fer també a nivell de quan li costaria, perquè clar, tot això és molt bonic però és una inversió, no? Potser aquella persona té diners per canviar-se la caldera però no per canviar-se les finestres, una mica és dir-li, mira, comença per aquí, això te costarà aproximadament això, després d'aquí 2 o 3 anys si tu preveus que pots tenir aquests diners, llavors canvies la caldera si encara t'aguanta, una mica és aquesta visió així global de com fer més eficient l'habitatge on viu la persona, no? És a dir, que per exemple una persona pot tindre la intenció de canviar ja una simple caldera i al entrar en contacte amb vosaltres se li obri tot un món de possibilitats a l'hora d'estalviar i de fer la cosa més natural, no? Sí, una mica la idea és esta i també
que el que volem és apartar-nos una mica d'anar a sac a vendre coses. O sigui, nosaltres anem primer que res a informar i això, vull dir, si no podem posar en un castell, en un techo d'uralita, ficar-li ja una caldera de no sé què. Aïllat el techo i potser en una estufeta del Pricat funcionarà de moment, vull dir, et costarà 30 euros. I en canvi l'aïllament del sostre ja el tindràs per a tota la vida. Una mica anem en això, o sigui que abans de vendre res volem informar i volem que la gent també sàpiga, vull dir que mos té nosaltres com a experts, diguem-li, en la matèria i que a vegades que les coses no són tan... Estem acostumbrats a comprar molt de material, no? O a que algú mos vingui a vendre aparatos i tecnologia. Nosaltres anem més a que, per exemple, una cosa tan senzilla en un pis, que parlàvem d'un pis, com gestionar bé, l'obrir i tancar finestres, les finestres ben encarades. Això, és que només lo de les persianes i cortines, gestionar-ho una miqueta bé. I els termostats de l'aire condicionat que tingues, o dels radiadors elèctrics estos que ara posen a molts de pisos, això, és que t'estalvies fàcilment 40% de la llum a nivell de calefacció. Vull dir, clar, anem més per aquí que a dir no, arranca tot això i posa't no sé què ecològic, no, perquè, a veure, i també estem en una situació que potser això fa uns anys sí que estàvem per a llançar i canviar. És a dir, que ara podem estar més receptius en aquestes bioconstruccions degut a la crisi? Sí, de fet és això, és que tampoc la propaganda de lo ecològic a vegades és ecològic, és que és car això i tal, i això és perquè d'ecològic hi ha un 1% i de lo convencional hi ha un 99%. Llavors el potencial que té lo 99 mos fa veure això no va, no? Però que vull dir, una mica el que passa és que a veure, si també un ho vol tot automàtic, tot no sé què, doncs hi haurà coses que direm, bueno, sí, però també serà car. Si hem de ficar uns detectors a les finestres que obriguen i tanquin tot soles i tal, doncs bueno, és possible, però també això també serà car, vull dir... No? Això ja és això de les cases intel·ligents, també, no? La domòtica i tal, que a veure, no hi entrem, nosaltres no hi entrem. No, és l'altra història. Que podríem dir, mira, si tu vols això, doncs hi ha empreses especialitzades en domòtica i t'ho poden fer, vull dir... No és la nostra línia. Perquè això, jo m'estic imaginant ara que esteu arribant a una casa que us han encarregat una auditoria i que arribeu així carregats en plens aparatos, com allò que es veu a les pel·lícules i entreu, què feu quan feu una auditoria per exemple, d'eficiència energètica o de biohabitabilitat, què representa? Quina feina feu quan feu una auditoria? Bueno, no som cazafantasmes. Una mica, a veure, la de biohabitabilitat sí, que anem una mica en plan cazafantasmes. Sí, perquè això dels nivells de radioactivitat, ja us imagino així una mica ja en plan, allò, com les pel·lícules americanes, no? Que entreu allí, vinga, a fer una auditoria, no? Una cosa... Què es fa, una auditoria? A l'auditoria energètica, diguem-li, és més de mirar els aparells que consumeixen a casa, mirar factures de la llum, del gas, de l'aigua fins i tot, vull dir, és una mica de documentació i que t'expliquen una mica com funcionen a casa els usos. Després nosaltres en l'orientació de la casa mirem parets, mirem... o sigui, tancaments, tancaments, les finestres, no sé què, vull dir, tot una mica l'envolvent i el que hi ha dins, i a partir d'aquí nosaltres movem una mica la coctelera, no? A veure, allà fem les nostres divagacions. També veiem una mica la línia del client, no? Una caldera biomassa no deixa de que tu has de carregar la caldera. Llavors, si una persona ja no hi està disposada o viu un tercer pis sense ascensor, ja no ho planteges. Una mica nosaltres li donem aquest full de ruta que parlàvem abans, a dir, miri, vostè aquí, a nivell de bones pràctiques, pot fer això, que bones pràctiques no implica cap inversió, és simplement el que deia... Modificar els hàbits i tal, i després, que això ja està bastant treballat, no?, a nivell de llums i canvi de bombetes, tot això, però bueno, sí, amb el tema de tancar finestres, obrir finestres, persianes i tot, i després ja li fem una mica d'un pla d'inversions que podria fer, més que res perquè ell pugui dir, hòstia, jo fins aquí no arribo, o fins aquí sí, i què m'implicarà això i què m'implicarà allò. I ell a casa seva sap
el que pot fer i quan més o menys li costaria, li fem un pressupost aproximat. Després, si a ell li interessa alguna cosa, llavors ja va l'empresa especialitzada en allò i ja li fa el pressupost tancat i el que li hagi de fer. O en aquest paper se'n pot anar a buscar el seu amic que és instal·lador o el que sigui. O sigui que l'auditoria, per entendre-nos, és com un producte previ, és un servei que feu independent a si després feu canvis o és un servei més, una cosa prèvia d'una gent que li pot interessar, dir, mira, jo estic avorrit, estic haver gastat moltíssim en llum, no sé què passa en aquesta casa, o tinc una calefacció que no em dona el servei, o l'aigua calenta no m'arriba, què puc fer? Seria una mica això el que podria fer la gent que tingués algun tipus de problema? Se posa en contacte amb vosaltres i un pas inicial seria fer una auditoria. Sí, de fet, nosaltres aquest producte l'hem tret una mica arrel de que, clar, ens passàvem el dia assessorant i després, clar, no facturàvem res, no? I vam dir, ja hem buscat una manera bastant assequible de que es pugui de pagar aquest producte i llavors una mica el que fem també és donar-li un paper en uns pressupostos bastant ajustats, que és una cosa que ja la tenim molt estudiada, no? Ja li hem donat una cara i ulls en el tema i ja ho hem fet així. Llavors, l'altre tema és que si algú vol fer la rehabilitació d'un mas i tot, llavors ja és diferent, ja no cal entrar aquí, no? Ja directament ja entres, ja li expliques per on va el nostre producte, aquí necessita un projecte d'arquitectura, no el necessita, només un estudi, i llavors a partir d'aquí ens posem d'acord, no? Però sí que el tema de l'auditoria és interessant per la gent que diu, hosti, doncs mira, jo, no sé, 150, 200 euros me'ls puc gastar i ja tinc clar el que haig de fer, com ho haig de fer, no sé què. I nosaltres en un matí estem allí, parlem amb la persona o les persones de la família i després li entreguem una mica aquesta documentació. I si fa falta algun tipus de mesurament també, vull dir, sobre la marxa de fet no cal, i el tema de biohabitabilitat sí que aquí és més a veure, complicat. No complicat, a veure, és més que la persona ha de voler fer-ho, perquè tu vas a intimidar una mica la seva casa, vas en uns aparatos allí, a veure, vas en unes varilles, vas en uns aparatos... Esto és el que m'imaginava jo. Electromagnetisme, radioactivitat, comencen a xular coses i tu t'esglaies, no? Clar, això una mica de voler, perquè si no, a veure, també estàs... De fet, nosaltres anem a trobar el bon lloc. Nosaltres no anem a buscar amb els rotllos a cap puesto. És a dir, que a una persona se li pot dir aquí el llit no el té ben ficat, si el corre un metro més per allà dormirà millor. Sí, el que no podem és tampoc... Sí. Anem a dir, el bon lloc de l'habitació és el llit no està ben situat. A veure, de fet, després sí que donem un pla, no?, en totes les línies Garmin, en les cruces, en les aigües si hi ha, en les falles, el que sigui. Però és una mica per allunyar-nos també de que tu has anat a fer un vell i potser el que li has carregat és de manies a la persona aquella, de problemes, de dir, aquí no passo, que ja no sé què... No és el cas, vull dir, i es miren sobretot les zones de llarga durada d'estada, o de dormir, o de treballar. I això es nota? I això... A l'hora de descansar, per exemple, que el llit estigui d'una manera a un lloc o un altre? Sí, la persona ho nota? Sí, es nota bastant, de fet... Enric, una vegada, ara amb el cap també, no sé com era la història, però el que recordo és que la posició de la persona dormint tenia que estar en direcció al moviment del planeta. Potser, ho dic bé? Nord-oest. Estava relacionat amb el moviment de la Terra? Sí, és per alinear-te una mica tu en el camp magnètic terrestre. Vull dir, ha d'estar o el cap al nord o el cap a l'est. O sigui, el vano entre nord i est és la posició més favorable. Després, si estàs a l'oest, tens propensió a aixecar-te més cansat. Això tot, a veure, això també no és no és universal a totes les persones. Hi ha gent més sensible. Sí, fa de la sensibilitat de les persones, vull dir, hi haurà gent molt sensible, hi haurà també, per exemple, els xiquets, hem tingut experiències que els xiquets se'n van dels puestos, dels cruces, se'n van, vull dir, surten, o cauen del llit, o se'n van, dormen a la punta allà, o es canvien, vam trobar una casa que es canvien el llit, els xiquets, i ara bullen no, que ara em toca a mi, perquè hi havia un que havia allà un cruce i no estaven a gust, diguem-li. Clar, els xiquets, però els grans estem més, diguem-li, hosti, no dormo bé, deu ser una preocupació que tinc, l'estrès. No sé què, i vas aguantant, i clar, anar aguantant molt segons quines zones, pot, a veure, s'han donat casos que
que han canviat i s'han trobat bé i estan perfectes. Vull dir, de fet, hi ha metges que quan no poden, quan els tractaments no funcionen, a vegades criden a un geobiòleg i li diuen mira a la casa, en dorm esta persona, això, mira, perquè igual, clar, si no mos va el tractament o mentre es fa el tractament la persona està bé i després torna, s'han donat casos i de fet hi ha metges que ho fan, que ho tenen en compte. Avui, pel que estem escoltant, Vicky, un programa que estaríem estona i estona parlant-ne, Sí, el però tema és molt interessant. se'ns acaba el temps. De tota manera, podem convidar-los una altra ocasió, si et sembla, Vicky, per a parlar-ne. Quan tinguin més experiències, ara han iniciat això, que és una idea molt bona, pensem, i a més tot el que comenten i les possibilitats, o ventall de possibilitats que ens donen a la gent, tant els que volen construir de nou, com aquells que volen tindre la casa cada vegada més a gust i viure més feliços al seu raconet, no? Doncs bueno, que ho sapiguéssiu, que aquí està Cresol i Ecollar Visions, on vos donaran totes les solucions, i si voleu donar algun mail o alguna cosa per a la gent que estigui interessada us pugui contactar. Jaume? Sí, tenim un correu electrònic que es diu ecollar@cresol.cat, i després tenim una persona de contacte que el seu telèfon és el 653 03 2419. I bueno. Teniu web també? Com a Ecollar Visions estem preparant-la, però a Cresol sí, de fet moltes de les empreses que en tenim també el contacte pot ser... Però a través de Cresol podríeu arribar a l'altre, no? Sí, seria www.cresol.cat i bueno, i allà hi ha els contactes i tot. Doncs ja sabeu, avui hem parlat de bioconstrucció en aquest grup d'empreses, Ecollar Visions, i hem tingut a 2 membres d'aquesta empresa, Cresol, que forma part d'aquest grup. Enric, Jaume, moltes gràcies per haver vingut als nostres estudis per explicar aquesta iniciativa de la bioconstrucció, i Vicky, segurament continuarem parlant, no? Sí, és un tema molt interessant i vos tornarem a convidar un altre dia. Moltes gràcies. Vinga, merci.